Bé, amics i companys, vaig a recordar fa 20 anys que vaig estar 2 dies previs, un dia i mig previ, intentant estudiar. Jo llavors estudiava i no em sortia res de lo que jo estudiava. I vaig agafar tots els colors que tenia a l'estutxa i vaig començar a fer les meves idees que porto a les meves emocions del cor. I vaig començar a pensar en coses de la televisió, en coses dels meus amics, dels meus ídols prèviament als meus amics, ídols d'una manera no tan idolatrada, perquè no eren ni actrius, ni actors, ni cracs futbolístics. D'alguna manera, jo quan vaig pensar en el meu cosí, va picar el timbre, o sigui, va coincidir tot. El meu cosí té el meu cor de casp, de fora de Catalunya, a Espanya, i jo en aquella època no tenia molt bona relació amb els meus pares, i el meu cosí em va fer sortir perquè jo m'aireara i bueno, vam anar per Can Dragó, i quan ell se'n va anar a mi em va ajudar força les coses que em va fer. Quan ell se'n va anar jo vaig sortir a córrer per la part del darrere de Vivienda Renfe, que és la part anterior a lo que és Can Dragó, i vaig sortir fent per la dreta i a l'anarquia, que no és com s'ha de fer, i ho vaig fer a més dintre del que cap, que està ben fet, fer-lo a lo anarquista, a lo anglès, com es condueixen els anglesos, com són els països de la Commonwealth, les colònies de la Commonwealth, una altra cultura. I jo vaig estar corrents 19 quilòmetres o 20, no arriba a 20 o a 19. Jo crec que són 19, però si arriba a 20, posem 20, una mitja marató. I vaig fer el pensament de la cultura gallega i vaig acabar fent el ball tradicional del País Basc. Quedaven 250 metres, ja s'havia anat la gent, després de que jo anés entrenant amb la gent fent esquerra, fent el rei, que es diu, fer el mateix que fa l'altre, al mateix ritme. I portava un carnet de Renfe i una clau de sabatilles de claus, un tornavís d'aquests, i els vaig deixar en una motxilla i tot el vent em deia que tirés cap endavant. I jo vaig pensar, ara em despullo, no sé per quina raó, sinó per fer veure que jo era anarquista en aquell moment, com era el meu tiet cosí, el tiet avi, i vaig pensar, fingeixo un robatori o el que sigui, perquè no, si estava molt a prop de casa. Era tard i no em veuria ningú. I em van agafar els Mossos d'Esquadra, em van fer un interrogatori, em van detindre, però no em van ficar a la garjola, perquè jo no vaig fer res a ningú. Em van fer portar al psiquiàtric, després d'allò estar, segons ells, verborreic. Jo parlava més lent o més ràpid, segons el que em preguntaven, i jo sí que despotricava de la màquina exprenedora d'aliments que tenien allà. Vaig passar molt poc
allà al psiquiàtric, 15 dies, lo normal, hi ha gent que passa més, jo 15, i bueno, quan vaig sortir em van donar ganes de fer una activitat normal com és la d'anar a Can Dragó. Vaig veure 4 persones allegades i em van suggerir que jo seguís la vida real d'abans, que era el futbol sala. La pista coberta d'atletisme i el futbol sala és similar a com jo soc. Però quan jo vaig deixar de fer 800 i 3.000, que en realitat el 800 em diu bastant, el 3.000, en el 3.000 tinc més millora. L'única cosa que puc dir és que jo vaig fer un canvi empenyat per al meu pare, que sóc fill de ciclista, i vam seguir al Joaquín Rodríguez i al Samuel Sánchez. I jo crec que el millor ciclista és el Valverde. Ho dic perquè crec que, encara que s'hagi dopat, qui no s'ha dopat en el ciclisme? Si és un esport que és duríssim. El que menys es dopa porta doping. Veieu-lo així. Fins i tot ha aconseguit un pòdium al Tour de França, el Valverde, i ningú se l'ha condecorat. També em va vindre l'afició per al ciclisme. He fet alguna pujada d'aquestes mítiques i em va donar per fer el 10.000 en ruta. I el 10.000 en ruta m'agrada bastant, perquè és la ruta en el 10.000 es lluita moltíssim i és una modalitat que m'agrada força. Després va vindre lo dels llançaments, ho vaig intentar i penso que tinc corda en 3.000, 10.000, 800 i llançaments. Gràcies. No, el que m'oblidava és que he tingut varis psiquiatres i hi ha hagut algun que m'ha plantat cara i he posat la pertinent reclamació. També m'han ajudat perquè jo pogués fer la reclamació. Gràcies.